women football match és a football match. Un equip de futbol femení és un equip de futbol. Un regate d'una jugadora és un regate. Un paradón és un paradón. Un golazo és un golazo. Passion for football is passion for football. Football isn't for girls, nor for boys. Football is for footballers. Hola, hola, què tal? Bon dia, telespectadors, amics de Barça TV. Estem a l'estadi Joc en Cruyff en aquesta 12a jornada de la primera Iberdrola. Juguen a la gespa d'aquest escenari el Futbol Club Barcelona i el Sevilla, partit corresponent a aquesta nova jornada. Una jornada que ja ha començat ben d'hora, a les 10 del matí. Ja tenim un resultat definitiu, el Logroño, que ha guanyat per 1-3 al camp del Betis. I ara l'EFAMA comença la segona part de l'Atlètic Club Rayo Vallecano. Avui també partit important al marge d'aquest Barça-Sevilla. Estarem també molt pendents del Madrid Atlètic de Madrid, que juga a la capital de l'estat. El Barça, que juga amb Sandra Paños a la porteria, Torrejón, Pereira, Mapi, León, Melanie Serrano, Patri, Alexia, Mariona, Graham Hansen, Jenny Martens. 11 inicial, doncs, de l'equip que entrena i dirigeix Lluís Cortés. El Sevilla, de Cristian Toro, el tècnic argentí, que ja compleix 2 anys naturals, temporada i mitja, a les files del Sevilla. Veiem aquí les jugadores amb aquest ànims a una futbolista. Ara ens ho comenta la Carla García. El Sevilla, que juga amb Noelia a la porteria, Bores, Lucía Ramírez, Eivi Luic, Almudena Rivero, Teresa Mérida, Javiera Toro, la xilena de Tocopilla, Inma Gavarró, amb Ana Franco a la mitja punta i amb Renata Coleman, la jugadora de Namíbia, com a futbolista més avançada a la teòrica davantera del conjunt del Sevilla, totes elles dirigides pel tècnic argentí Cristian Toro, que va estar un munt d'anys entrenant, concretament al València Paterna. L'àrbitre del partit, Beatriz Arregui Gamir, del comitè basc, acompanyat de Igarretxe Fernández i Lídia Lombardero. La quarta àrbitre, la catalana Andrea Coca. Carla García, salutacions, què tal? Bona tarda des del Ministadi, des de l'estadi Joc en Cruyff. Hola, molt bon dia, benvinguts a aquesta jornada 12 aquí al Joc en Cruyff. I com estaves comentant, aquesta samarreta de suport a Catacoll, que pateix una lesió al menisc del genoll dret, per tant, serà baixa. Recordem que va ser titular també en aquest partit de tornada davant el PSV, la tornada dels 16ens de final. Quina mala sort, les lesions, i ara que ve, recordem, un mes de... Encara quedarà un partit abans de les festes de Nadal, i a partir del Dia de Reis, que per cert, grandíssima notícia, extraordinària notícia, felicitats a tots i a totes els que ho han fet possible. El dia 6 de gener, a les 6 de la tarda, el Camp Nou viurà un dia absolutament històric, 50 anys després d'un partit de la penya barcelonista femenina, un partit amistós que es va jugar al Camp Nou. 50 anys després, per fi, el primer equip jugarà al Camp Nou, ni més ni menys, davant l'Espanyol, en una nova jornada d'aquesta primera Iberdrola. Un mes de gener veritablement extraordinari. Barça-Espanyol, el dia 10 Madrid Club de Futbol Barça, el dia 13 Supercopa semifinal Atlètic de Madrid-Barça, tant de bo el dia 16 també a l'estadi Jocs del Mediterrani la final d'aquesta Supercopa d'Espanya, el dia 20 Barça-Rayo Vallecano, un partit que es va plaçar per la Covid de les Vallecanes el mes de, crec que era primer mes d'octubre, el dia 24 comença el partit que pot ser decisiu, Barça-Granadilla, el 27 l'EFAM Atlètic Club Barça i el 31 aquí al Joc en Cruyff Barça-Real Madrid. Per tant, tenim el mes de gener per davant, que és una veritable bogeria. El Sevilla arriba 8è a la classificació, amb 4 victòries, 4 empats, 3 derrotes, només 14 gols a favor, 11 gols en contra, amb 16 punts i són 8enes classificades. El Barça, ja ho sabeu, 8 partits, 8 victòries, 24 punts, 45 gols a favor, només un gol en contra. El líder és el Granadilla amb 26 punts, això sí, amb 11 jornades. Un punt menys té el Real Madrid, 25 punts, també amb 11 jornades. Qui està a la banqueta, Carla García, avui al costat de Lluís Cortés?
Doncs sí, avui a la banqueta està Gemma Font com a portera suplent, també Vicky Losada, que va ser titular davant el PSV, Keira Hamraoui, Aitana, un altre titular al darrer partit, Oshoala, Andrea Sánchez Falcón i les dues jugadores del B en dinàmica del primer equip, Jana i Bruna. I qui està al costat de la banqueta amb Cristian Toro? Doncs sí, la portera Sara Serrat, titular en el partit de Copa, en aquest primer precedent, no, de la temporada a les semifinals de Copa amb aquest octubre. També Nagore Calderón, una titular normalment a l'equip d'Andalús. També Clàudia Pina, aquesta jugadora cedida que porta 3 gols aquesta temporada. Raquel Pinel, Virginia García, Pein i Amparo Delgado. I ens havíem deixat, perdoneu, ens havíem deixat a Carla Armengol en l'11 inicial del Sevilla, la futbolista barcelonina també com Clàudia Pina, cedida per part del Futbol Club Barcelona. I és curiós que ni Clàudia Pina ni tampoc Raquel Pinel, les dues davanteres centres, atenció a l'arribada, l'aturada d'Anoelia. Les dues futbolistes, les dues davanteres centres, les dues jugadores que més poder ofensiu tenen a l'equip de Cristian Toro, avui curiosament, o casualment, o casuísticament estan a la banqueta. En fi, el senyor Toro sabrà. És el que més crida, si sentiu algun crit, és el senyor Cristian Toro, i estem acostumats a veure'l durant molts i molts anys aquí a la primera Iberdrola, sent l'entrenador concretament del València. Està jugant el Modena Rivero, arriba per banda. Aquest dale, dale, dale és el senyor Cristian Toro. Recupera Marta Torrecón per Pereira, juga Pereira cap a Mariona Caldentell. Mariona endavant per la incorporació de Alexia, arriba Alexia per l'esfèrica, Alexia torna a recuperar el Modena Rivero, i la que finalment l'estan agafant de la samarreta, Mariona, falta clara per part d'Imma Gavarró, la futbolista del Sevilla. Hi ha 3 jugadores del Sevilla que acaben de fer o fa relativament poc han fet 18 anys, per tant un equip molt jove, l'equip andalús. Atenció a Martens, Martens dins l'àrea, obre joc cap a Melanie, la posa Melanie, i és el primer llançament de cantonada favorable al Barça. Doncs sí, serà el primer córner a favor del Barça, com estaves explicant, a la dreta de la porteria de Noelia Ramos. I segona, i com... sí, perdona, i segona titularitat per Melanie Serrano degut a la lesió de Leila Wahabi. Exacte, aquesta lesió a l'abductor de la cuixa dreta de Leila Wahabi, que això fa que sigui la segona titularitat consecutiva després d'aquesta també davant el PSV. I com estaves dient, sobretot el Sevilla, amb aquest sistema defensiu, veurem què és el que passa, suposo, també tenint en compte aquell partit de fa uns mesos, no?, en el Barça ja al minut 4 es va avançar el marcador. La llançament de Melanie, el punt de penal, la rematada de Marta Torrejón, que se'n va per sobre la fusta de la porteria de Noelia. Recordem, doncs, si us acabeu d'incorporar, Paños, Torrejón, Pereira, Mapi, Melanie, Patri, Jarro, Alexia, Mariona, Graham, Jenny, Martens, 11 inicial del Futbol Club Barcelona. A la banqueta, Gemma Font, Vicky Losada, Keira Hamraoui, Aitana Bonmatí, Sisato Xuala, Andrea Sánchez Falcón, Jana Fernández, Bruna Vilamala. I aquí hem d'afegir les altres 3 futbolistes que per lesió no poden estar. Cata Coll, que és l'última, una lesió al menisc. Esperem que no sigui greu. Atenció a Renata Coleman, l'ex del València, la futbolista de Namíbia, el xut. Pilota que refusa molt bé Mapi León. Recupera un altre cop la de Mollet, Alexia Putellas. Jugant Alexia a banda cap a Martens. I a més de Cata Coll, també estan lesionades Leila Wahabi, Laia Codina. Configuraria, doncs, les 23-24 futbolistes aproximadament que té Lluís Cortés a la seva disposició. Entre elles, 2 jugadores del planter, com són Bruna Vilamala i Jana Fernández. Molt bé, ha salvat aquest llançament de banda Caroline Graham Hansen, lluitant aferrissadament amb el Modena Rivero. La pilota un altre cop per Torrejón. Minut 4 cap a 5, com sempre amb aquesta classe de partits, el primer gol és el que més costa fer. Bona centrada de Mapi, assisteix Mariona. Llàstima, podia haver intentat la rematada ella mateixa. Ha volgut assistir a Jennifer Hermoso. I la pilota que finalment l'atrapa la portera del Sevilla, Noelia. Un Sevilla que va jugar aquí, on hi ha una eliminatòria de semifinals a partit únic de la Copa de la Reina aquesta mateixa temporada, i es van portar una bona quantitat de gols, Carla. Sí, concretament 6 gols, 6-0 va ser el resultat final en aquesta semifinal de Copa corresponent a la temporada passada, i com estàvem explicant també, que el Barça es va avançar tot just al minut 4, i suposo que també, com veiem, Cristian Toro insistint en la banqueta, és perquè suposo que vol evitar el guió de partit que es va desenvolupar, no?, també el partit de l'octubre. Juga un altre cop Lucía Ramírez. Eivi Luic, la jugadora de Perth, Austràlia.
ha perdut aquesta pilota. Ana Franco, la jugadora de Cáceres, recupera un altre cop i està jugant, recordem, Carles Mengol, que de moment ho està fent per la banda esquerra, no com a lateral, sinó una miqueta més avançada. Se va, ho deia el senyor Cristian Toro. No arriba Graham Hansen, llançament davant d'un altre cop favorable al conjunt del Sevilla, que de moment està aguantant bé. Són aquests minuts inicials, no?, els que també poden marcar també el partit. I de moment el Sevilla, que està aguantant aquest 0-0 al minut 6 de la primera part. I sobretot també volia destacar el fet de que avui les jugadores del Barça porten aquest logo de la Marató. No sé si s'ha vist també en algun pla més curt a les jugadores, pel tema de la Marató de TV3, no?, que aquest any està dedicat al Covid-19 i Vicky Losada, per exemple, va ser una jugadora que va participar en l'Espot. Fantàstic. Hi ha novetats a Valdebebas. Atlètic de Madrid s'avança 0-1 al camp del Real Madrid. Ho intentava una altra vegada. Ana Franco per banda esquerra d'atac del Sevilla. Recupera sense cap problema. El conjunt blaugrana. Aquí veiem a Cristian Toro, el tècnic del Sevilla, que viu intensament, intensíssimament els partits. Un tècnic que ha renovat aquesta temporada amb el Sevilla un curs més i va arribar el 2018-2019 a la banqueta de la conjunt andalús. Van Dongen ha estat la jugadora matalassera que s'ha avançat en el marcador. Per tant, Real Madrid femení 0, Atlètic de Madrid femení 1. Un resultat que costa les matalasseres a la zona Champions en detriment precisament del Real Madrid. I anem a veure, òbviament, què pot fer Granadilla, que el seu partit comença concretament a la 1. Us anirem informant de tot el que passi a la resta d'aquesta primera Iberdrola, que com hem comentat hi ha un munt de partits. Renata Coleman intenta combinar. Ha perdut, en aquest cas, un altre cop Imma Gavarró. Juga un altre cop al conjunt andalús. Ana Franco per Renata Coleman, cau al terra. L'àrbitre del partit diu que ha estat una acció de joc i que no hi ha hagut cap intenció de Mapi León en fer-li falta. Andrea Pereira se'n va d'excursió cap amunt. La combinació amb Alexia. Arrenca Alexia pel carril del 10. Obre més el joc a banda esquerra, enganxada a la cal. Martens arriba a la línia a fons, pot fer la centrada, és ben bona. Noelia amb els punys. Atenció, Alexia, que engalta fluixet, fora. Ben a prop de l'escaire esquerra de la porteria de Noelia. Segona arribada amb cara i ulls del conjunt de Lluís Cortés. Primer amb aquell intent d'assistència de Mariona cap a Geni, que ha sortit una miqueta curta, i aquesta que ha passat, Carla, ben a prop de l'escaire esquerra de la porteria de Noelia. Segona arribada interessant del Barça en aquest partit. Segona arribada, però compta també perquè el Sevilla també està intentant arribar, no? Està insistint, està bastant atrevit i no voldrà disputar-li potser no la possessió, però sí no voldrà que el Barça materialitzi aquesta superioritat, no?, al marcador. I recordem que el Sevilla ha tingut tota la setmana, teòricament, per preparar el partit, mentre que el Barça, aquest passat dimecres, cap a les 8 del vespre, més o menys, les futbolistes marxaven d'aquest estadi Joc en Cruyff després d'haver guanyat 4-1 al PSV Eindhoven. Juga Geni. Geni, Alexia. Alexia a la frontal. Encara Alexia, entre 3, cau al terra. Jo crec que ha estat falta. No reclamen res les jugadores del Barça, per tant, no haurà estat falta. Pilota per Patri. Obre joc Patri cap a la banda dreta. Altre cop, Graham. Amb l'1 contra 1 amb Renata Coleman. Jugant curteta i al peu cap a Marta Torrejón, toca Coleman i això serà córner. Doncs serà el segon córner d'aquesta primera meitat a favor del Barça, el primer per l'esquerra de la porteria de Noelia Ramos, mentre veiem, que crec que és una imatge curiosa també, no?, com Cristian Toro s'ha tret ja el jersei, va amb màniga curta aquí a l'estadi Johan Cruyff, i Lluís Cortés de moment que s'ho mira amb tranquil·litat, igual que tota la banqueta del Barça. Acció d'estratègia, Caroline cap a Pereira, Pereira cap a Graham, que ve de llançar el corna pilota al punt de penal, la rematada, gol! Gol! Amb el segell, rúbrica i signatura d'Alexia Putellas, cop de cap des de la frontal de l'àrea petita, i la de Mollet del Vallès, la capitana, que fa el seu primer gol. Sembla que ha trepitjat malament, sembla que té unes petites molèsties a un dels turmells, no passarà res. 10 i mig de la primera part. En el segon llançament de cantonada, acció d'estratègia
aquí, greu errada de la Sevilla, que ha deixat completament lliure de marca. Graham Hansen, després de llançar el corna, ha centrat com ha volgut, com li ha donat la gana, i ha posat la pilota al cap d'Alexia Putellas, que amb un bon cop de cap, fins i tot molt centrat, ha enviat la pilota al fons de la porteria. Suposo que Lluís Cortés ja estarà una mica més tranquil a la banqueta. Doncs sí, estava assegut fa uns moments, de fet ha vist el gol assegut a la banqueta, ara mateix s'aixeca i seguia donant indicacions a les seves jugadores. Veiem com està insistent també, però qui està més insistent sobretot és Cristian Toro, que surt fins i tot de l'àrea tècnica, gairebé trepitjant aquest rectangle de joc, i com dèiem, sense jersei, suant de valent. Alexia cap a Martens, Martens cap a Alexia, fa la centrada, Lique Martens pot arribar al segon de gent i la rematada se'n va per sobre, era Mariona, se'n va per sobre el travesser de la porteria de Noelia Ramos. Doncs bé, el Barça ja ha marcat 45 gols amb només 9 partits i un quart. 45 gols, només un gol en contra, que mira el minut 12. I per tant, pot arribar una xifra veritablement escandalosament escandalosa de gols a favor al conjunt de Lluís Cortés aquesta temporada. Tot continua igual. Betis 1, Logroño 3, partit que ja ha acabat a Sevilla. De moment, als 10 minuts de la segona part, Atlètic Club 0, Rayo Vallecano 0. A Bunyol, Ciutat Esportiva Granota, Llevant 0, Espanyol 0. I a Valdebebas, Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. Gol que ha marcat Van Dongen pel conjunt matalasser. Parlaves dels gols que porta el Barça aquesta temporada, no? Abans de començar aquest partit, en portava 45. Sí. I, dada curiosa, 12 més que la campanya passada a hores d'ara, no? Que en portava 33. 12 més. I atenció, perquè 20 més que en la 18-19. Per tant, és una dada, crec, que a tenir en compte. I tant. I tant. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. I només, també, la dada destacada és aquest gol en contra, no?, a la Lliga. Només un gol en contra a la Lliga, 3 en total, perquè 2 s'han encaixat a la Champions. Pereira. Bon control de Melanie. Rellisca i cau al terra Carla Armengol. Un altre cop l'acció de Patri. Jugant Patri amb Pereira. Encara Pereira. Es desfà de Renata Coleman. Un altre cop pilota per Melanie. Tot el Sevilla darrere la pilota, Carla Armengol, que normalment aquí la veiem al filial i també en els pocs partits que va jugar el primer equip, sempre més en punta. Atenció a Greia amb la centrada. Xut, el refús a càrrec d'Avi Luik, l'australiana de Perth. Pilota que recupera Pereira. Mariona jugant de cara un altre cop amb Andrea Pereira. Horitzontal cap a Patri. Es desfà Patri d'Anna Franco, bona passada cap a Torrejón. Torrejón que arriba amb dos temps. Altre cop Carolín, la centrada al segon pal. Ha anat cap endins Martens, no ha mantingut la posició a la punta esquerra i la pilota que se'n va directament fora de banda, llançarà de banda Bores. I ara el setge blaugrana que va en augment, no? Veiem en aquests darrers minuts i sobretot també per aquest gol. En directe a Barça TV, també a través de Barça TV Plus, 14 minuts aquesta primera part, en aquesta nova jornada de la primera Iberdrola. Pilota que recupera Melanie per Pereira. Pereira canvia directament l'esfèrica, out, fora de banda, favorable al conjunt de Cristian Toro, on recordem està jugant en aquest 11 inicial Carla Armengol, que està al mig camp una miqueta per la dreta, una posició que no sé si és... Si està acostumada, la dorsal número 7 del conjunt del Sevilla. Aquesta és Boris, un altre cop, la lateral dretana. Enviant l'esfèrica enrere cap a Ivy. Juga Ivy directament cap a la seva portera, Noelia Ramos. Puntada a peu de Noelia Ramos, que ve del minut 15 d'aquesta primera part. Arribant a Franco, buscant a la pròpia Carla Armengol. Si no ves, com vas a correr? Carla, si no ves por qué corres, ábrete y rompe. En fi, ell sabrà exactament aquestes indicacions tècniques del senyor Cristian Toro cap a precisament Carla Armengol. No, Carla Armengol, que el partit d'anada, si no recordo malament, va jugar per aquesta banda esquerra. Correcte. Una banda completament diferent. Melanie, toca Renata Coleman, jugant precisament cap a Lucía Ramírez. Torna a perdre, li dura ben poc la pilota al Sevilla. Mapi. Obre joc Mapi, cuinant a foc lent el Barça, el segon gol. Centrada a Melanie,
Atenció, Mariona, a les mans de Noelia. Des del punt de penal ha rematat amb l'interior del seu peu dret. No ha pogut impulsar la pilota més forta i la pilota que l'ha recuperat un altre cop al conjunt. Veiem aquí la repetició. La rematada molt centrada i a les mans, concretament, de Noelia. Mariona Caldentey, que està en un bon moment de forma. És a dir, crec que totes les jugadores ho estan, però Mariona Caldentey, recordem, va ser suplent davant el PSV, però davant el València, en aquell 0-7, en l'última jornada de Lliga, va marcar dos gols, un doblet. I marca i assisteix Mariona Caldentey. Altre cop l'esfèrica per Graham. Llançament de banda. Altre cop llançament de banda favorable al conjunt barcelonista. Llançament de banda per Torrejón. Mariona. El refús un altre cop Davy. Caroline, que no encerta el xut de Patri. I un altre cop la pilota a la cantonada. Doncs serà el segon córner a favor del Barça per l'esquerra de la porteria de Noelia Ramos. Serà el tercer en tota aquesta primera meitat per cap del Sevilla. 17 d'aquesta primera part, 1-0. Ha marcat Alexia Putellas als 10 minuts d'aquesta primera part. Llançament de Melanie. Ho farà amb l'esquerra que m'ha canviada. Suposo que amb Rosqui cap endins o potser acció d'estratègia. Ara, òbviament, hi ha les jugadores del Sevilla ja fan aquest 1 contra 1. Atenció, pilota molt tancada. El refús de Noelia toca... Això és penal, això és penal. De Coleman cap a Mapi. Involuntari, però clar penal. Cert és que Renata Coleman no ha vist en cap cas l'arribada de Mapi León. Arriba tard. Coleman no s'ha donat compte, òbviament, la futbolista de Namíbia, l'exjugadora del València, que venia després del refús de Noelia. Aquí, això és penal. Estic convençut que no ho volia fer, que anava a jugar la pilota, però és un penal clar que llançarà Jennifer Hermoso per intentar fer el segon, per seguir augmentant els seus registres golejadors. Minut 18, amb l'esquerra, llançarà Jennifer Hermoso. I cap endins, gol de Jennifer Hermoso, enganyant completament a Noelia Ramos. Minut 18, arriba el segon gol. Quina manera, Carla García, que té Jennifer Hermoso de llançar els penals, és que no hi ha portera que encerti la intenció de la madrilenya. Barça 2, gol de Geni, des del punt de penal, Sevilla 0. I amb quina tranquil·litat ha enganyat, no?, la jugadora madrilenya, Noelia Ramos. Noelia, que se'n va tímidament cap a l'esquerra, cap a la seva esquerra, sí, la pilota a la dreta de la porteria del conjunt andalús, 2-0. Hem vist el córner, no?, anterior, picat pel Barça, com hi anava Melanie Serrano, i destacar... Passa alguna cosa a les banquetes, perdó? Ara mateix, Lluís Cortés... No, perquè hem vist com l'àrbitre, em sembla que li anava a fer la xerrada a Cristian Toro. Suposo que haurà protestat. Sí, és que està protestant, està cridant moltíssim, tant a les seves jugadores com totes les accions del joc. I també les està aplaudint algunes bones accions defensives. Geni, fa la centrada Geni per Alexia, toca Alexia, el refús de Lucía Ramírez. Intenta jugar també Javiera Toro. Javiera Toro, la dorsal número 20, és xilena de Tocopilla, la mateixa ciutat on va néixer l'exjugador del Barça, Alexis Sánchez. Una jugadora que no ha disputat gaires partits aquesta temporada amb el Sevilla. Aquesta és la tercera titularitat en 12 partits que s'han disputat pel conjunt andalús. Martens amb l'1 contra 1 davant Carla Armengol, jugant amb Patri. Obre joc Patri a banda dreta, toca molt bé de primera Torrejón, intenta amagar-li la pilota. Precisament a Javiera Toro. Caroline torna a recuperar l'esfèrica al conjunt blaugrana. Pereira, Mapi en molt terreny per davant. Encara Mapi, jugant de cara amb Alexia, Mariona. Altre cop Guijarro, obrint joc a banda. Torrejón ha refusat finalment. Altre cop Javiera Toro enviant l'esfèrica out, fora de banda, davant la lateral esquerra de l'àrea de la porteria de Noelia Ramos. Recordant el que estàvem comentant abans, aquell córner picat per Melanie Serrano,
dir-te que davant el Sevilla justament va ser aquell gol olímpic, no sé si el recordes, sí. En aquesta mateixa temporada va ser l'altre gol, sé que és cert, en aquella segona part, però destacar això, no? I l'ha picat molt, hem vist que molt tancat, no sé si també les intencions eren aquestes o no, però va fer aquell gol olímpic. Aquí veiem precisament a Javiera Toro, la xilena de Tocopilla. Llançament de banda pel conjunt andalús. Llançament de banda, altre cop pel Sevilla. Altre cop la xilena Javiera Toro, el llançament a l'alçada del mig camp. Tot continua igual, llevant 0, Espanyol 0, Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. Intenta arribar Diana Franco, pilota que recupera un altre cop, Mapi León. També a l'Ezama Atlètic Club 0, Rayo Vallecano 0. El minut 23 de la segona part a l'Ezama. Mariona, Pereira, Patri, es desfà d'Armengol posicionalment, obre això cap a banda un altre cop cap a Graham, amb l'1 contra 1 amb Javiera Toro, pilota que recupera Renata Coleman, la pressió altíssima de Caroline Graham Hansen, que obliga, bona feina de Caro també en defensa, obliga Toro a perdre aquesta pilota en atac, recupera un altre cop Marta, altre cop en Pereira, és un no parar, autèntica piconadora el conjunt de Lluís Cortés. S'està jugant tot a camp contrari. Sí, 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 sí. Martens, centrada al punt de penal, el refús de l'australiana Ivy Luick. Recupera un altre cop Patri. Obrint cap a Mariona. Pereira. Graham. Com sempre, esperant que la dobli Torrejón. Renata Coleman, noia fora de joc. Torrejón sap ben bé com posar-se per sempre estar en posició correcta. Pereira la posa a la frontal, deixa passar, ui va, deixa passar, s'ha pogut fer mal. No hi ha hagut falta, l'àrbitre xiula falta perquè Lucía Ramírez ha tingut una caiguda lletja, però en cap cas no ha fet absolutament res. Jennifer Hermoso ha deixat passar la pilota. Això no és fer-li el llit, en cap cas, perquè Jennifer Hermoso nota el contacte quan ja estava caient-se la jugadora al Sevilla. En fi, esperem que no sigui res i que es pugui recuperar. Què em anaves a dir? Què ens anaves a dir? Perdona, Carla. No, que havia estat una... Com tu estàs explicant, havia caigut malament, però s'ha recuperat sense cap problema aquesta jugadora. I és possible, és possible que sigui la primera falta del partit? Doncs no, perquè el Sevilla n'ha tingut una a favor. Just a l'inici del partit serà la segona del Sevilla, la segona comesa també pel Barça, per tant. Hem creuat ja l'equador d'aquests primers 45 minuts. Barça 2, Sevilla 0. Pilota per Sandra Paños. Per fi li hem vist de quin color porta la samarreta, Sandra Paños. Alexia. Melanie. Martens. Encara Martens. Xuta Martens a les mans de Noelia. Acabat la jugada. Ha acabat la jugada Lique Martens. Potser podria haver progressat amb aquesta acció concreta una miqueta més per arribar una mica més a prop a l'hora de xutar a la porteria de Noelia Ramos. Suposo que tots també estem aquí pendents de tots els partits que s'estan disputant ara mateix també, i destacar que si l'Atlètic de Madrid acaba guanyant a Valdebebas, pot posar encara la Lliga molt més ajustada, empatant a punts amb el Barça, tot i que s'ha de dir que el Barça porta 3 partits menys. Per tant, s'avança el Llevant a Bunyol, Llevant 1, Espanyol 0. Juga Martens, centrada al punt de penal, cop de cap de Geni, la pilota que se'n va per sobre. Altre cop de la porteria de Noelia Ramos. Minut 25. Llevant 1, Espanyol 0. Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. Ja ben entrada la segona part. Lezama Athletic Club 0, Rayo Vallecano 0. Ha acabat a Sevilla, Betis 1, Logroño 3. El Logroño que ha tingut apatit aquesta darrera setmana la greu lesió de l'exjugadora del Llevant, del Barça i de l'Atlètic de Madrid, l'entranyable Olga García. Estarà entre 6 i 7 mesos de baixa. Des d'aquí, òbviament,
exjugadores del Barça que aquesta temporada han patit lesions gravíssimes, com és el cas de Carol Ferriz i la mateixa Olga García, doncs des de Barça TV. Esperem que es recuperin el més aviat possible i molts ànims per totes dues i per totes aquestes jugadores que han patit greus lesions. També Cata Coll. Cata Coll, que avui hem sabut que té una lesió al menisc del seu genoll dret i que, per tant, tant de bo sigui poca cosa. Serà poca cosa, tant de bo. De moment, el que sí que no hi haurà intervenció, per tant, seguirà un tractament conservador. Fantàstic. Així que juga des d'aquí també ànims per la portera blaugrana. L'àrbitre enmig com el dijous, recupera un altre cop Melanie, farà la centrada, a punt d'arribar Alexia, la treu finalment Teresa Mérida. La pilota que li arriba un altre cop a Mapi, Pereira. Torrejón, altre cop cap a Caroline Gray amb Hansen. Ara sí que ha anat Renata Coleman, li ha tret netament la pilota. Pilota per Javiera Toro, Toro per Coleman. Encara Coleman, talla. Atenció que arriba Jenny, posició correcta de Jenny. Fora de joc, fora de joc. Oh, llàstima. I serà el primer fora de joc del partit, per tant. Però si viene d'ella, clar, és el que diu Torrejón. Si viene d'ella, clar, si ve d'una contrària, no pots aixecar la bandera. Sí, també es queixava Jenny Hermoso en aquesta acció, no està d'acord. Clar, si ve d'una contrària, si ve d'una rival, automàticament aquesta passada cap enrere habilita a Jennifer Hermoso. Anem a veure la repetició. Ve d'un rebot de Patri, perdó, ve d'un rebot de Patri. Potser sí que era fora de joc, eh? En tot cas, demanem disculpes. Juga Martens. Recupera Eivi Luic. Talla de primera, Patri. La pressió d'Alexia. Pilota per Bores. Pensa a peu de Bores. Llarga cap a Armengol. No arriba la catalana. Directament la pilota per Sandra Paños, que tindrà un partit d'allò més plàcid. Dóna la impressió. Camí del minut 28. Altre cop Martens. Cap a Jenny. Alexia. Altre cop, pilota cap a la banda dreta en diagonal. Graham Hansen amb l'1 contra 1 amb Javier Atoro. A la centrada, Renata Coleman sempre durant un cop de mà a la xilena. Talla molt bé Torrejón. Mariona, Patri, Alexia. Retall d'Alexia davant Carla, que rellisca. Obrint joc a banda per Torrejón. Fa la centrada Torrejón. Toca Carla Armengol. Intenta arribar Ibores, també intenta arribar Mapi, se l'emporta Mapi. Torna a posar-la, centrada al segon pal, massa forta, Noelia que bloca. Noelia Ramos que bloca el segon pal. I a camí d'aquesta mitja hora de partit, una tercera part de partit. De moment, Barça 2, Sevilla 0. Amb un altre partit, Carla García, que l'estadi Joc en Cruyff està tancat per tots aquells seguidors i seguidores del Barça femení, que cada vegada són més, que cada vegada hi ha més, que tenen moltes ganes de tornar a veure en viu des del Johan Cruyff, fins i tot des del Camp Nou, que per fi es podrà jugar un partit al Camp Nou amb un ni més ni menys que Barça-Espanyol. Moltes ganes, no?, que arribi aquests dies on el seguidor i seguidores del femení pugui tornar a recolzar les jugadores de Lluís Cortés. Reclama falta Graham Hansen, una de les assistentes. Sí, serà aquest l'últim partit de l'any aquí al Johan Cruyff. Atenció a Graham, ha tret l'esfèrica un altre cop. Lucía Ramírez i la falta clara de Pereira. Falta clara de Pereira, que s'ha jugat fins i tot la targeta. Falta clara davant la jugadora de Càceres, Ana Franco. La tercera comesa pel Barça en aquesta primera meitat, en aquest minut gairebé 30. Fa la falta clar i després obre els braços dient, ep, jo no he fet res. Molt bé, juga Borés un altre cop pel conjunt andalús des del lateral dret. Pilota molt llarga, no pot arribar en cap cas. El Modena Rivero recupera un altre cop l'esfèrica amb atac al conjunt blaugrana. Mitja hora d'aquesta primera part, una tercera part de partit, que ja l'hem jugat 2-0. De moment el Sevilla, que no ha generat gaire perill
a la porteria de Sandra Paños i també destacar una jugadora que normalment sol ser suplent, que és Ana Franco, perquè 10 suplències i dues titularitats, aquesta és la segona, però tot i així és la màxima golejadora de l'equip, no?, amb 4 dianes aquesta temporada. Clàudia Pina n'ha marcat 3, no? Clàudia Pina 3, efectivament. Llançament davant d'un altre cop favorable al conjunt andalús. L'altre cop el llançament per Bores. Però vull dir que la mirada també posada en aquesta jugadora, que amb 180 minuts ha marcat 4 gols. Per tant, una dada també a tenir en compte. La xilena que tira l'esfèrica directament fora. I veiem com Lluís Cortés aprofita també, que ara que està Marta Torrejón a la banda fent el servei de banda, li està comentant algunes coses a la jugadora, a la vuit blaugrana. Martens amb l'1 contra 1 amb Bores, també l'ajuda de Carla Armengol. Està funcionant potser una mica millor el balanç defensiu del Sevilla en aquests darrers instants. Jugant a Franco, intenta arribar-hi Renata Coleman, la jugadora que ha provocat un penal tan clar com innecessari i involuntari davant Mapi León, que ha acabat transformant Jennifer Hermoso als 18 minuts d'aquesta primera part en el segon gol del Futbol Club Barcelona. I va donar un altre cop per Melanie amb Jenny. Jenny Patri, Patri Jenny. Obre joc a banda per la incorporació de Torrejón. Cortet i el pau cap a Andrea Pereira. Altre cop Patri. Encara Patri. Juga Patri amb curt. Cap a Alexia, jugant de cara amb Mapi. I aquesta ja obre joc cap a Melanie, lliure de marca. Melanie torna la pilota amb Mapi. Tot el Sevilla molt darrere de la pilota. Deixen les bandes lliures. Equip de Cristian Toro. Enorme la jugada de Caroline Graham Hansen. La rematada i la treu sota pals. Javiera Toro. No, perdó. Teresa Mérida treu sota pals una pilota que et dona la impressió de que anava al fons de la porteria i és una altra corna favorable al conjunt de Lluís Cortés. Serà el tercer que es picarà per la banda esquerra de la porteria de Noelia Ramos. Ja ho crec, que anava a dintre. Teresa Mérida, una de les joves, acaba de fer 18 anys, acaba d'evitar el tercer gol del Barça. Llançament, Noelia Ramos, cop de puny, ja falta en atac sobre Noelia Ramos. Serà la quarta favorable al Sevilla. Per part de Vicky Martens. Teresa Mérida, que s'ha incorporat aquesta temporada al Sevilla, procedent del Cádiz. Salida, salida. 33 i mig. Recordem a la banqueta Gemma Font, Vicky Rosada, Keiran Rau i Aitana, Oshuala, Falcón, Jana i Bruna, que van debutar amb Cata Coll aquest passat dimecres a la Lliga de Campions. A la sessió toca amb el cap Teresa Mérida, salta Coleman, se n'emporta finalment Torrejón, tocant amb Graham, no pot arribar aquesta esfèrica, Imma Gavarró. I altre cop la pilota per Mapi. Martens, com sempre, Melanie Serrano oferint-se per doblar la incorporació de Martens, fa la centrada, és ben bona per Mariona, no? Atenció, refús la segona jugada, el xut de Patri, queda curtet, Renata Coleman que la treu, recupera sense cap problema, Alexia, Mapi, altre cop Sant Tornem-hi. Melanie amb l'1 contra 1 amb Bores, Joan Cortet al peu per Martens, li volia fer la sotana, llançament de banda. Altre cop favorable al Futbol Club Barcelona. Altre cop Mapi. Alexia juga de cara un altre cop cap a l'Aragonesa. Obre joc a banda dreta. Doncs entra Torrejón i Graham Hansen. No s'han posat gaire d'acord, no s'han entès. Directament llançament de banda. Que farà efectiva Javiera Toro, sí. De moment el Barça que guanya 2-0 en aquell partit just fa uns mesos. El Barça va marxar al descans amb un 4-0 favorable. Jennifer, Graham, jugant cap a Patri, Melanie, aixeca el cap, s'allarga aquesta centrada al segon pal per part de Melanie Serrano, i pilota que recupera un altre cop el conjunt del Sevilla.
que de moment doncs s'està defensant, diguem que relativament bé, però òbviament això fa que no tingui Carles García cap argument ofensiu l'equip de Cristian Toro per ni tan sols molestar una miqueta, no, la defensa blaugrana. Sí, suposo que també és el que estàvem comentant, no? Aquest sistema defensiu que ha plantejat ja amb tantes defenses a l'11 inicial. Altre cop Martens, pilota que rebota a l'esquena de Bores. Martens de cara amb Melanie. Melanie un altre cop amb Martens. Melanie amb Carla Armengol i Bores intentant tapar que aquestes dues jugadores del Barça no progressin per banda esquerra. Ho prova el Barça per la dreta. Ara els hi toca unes altres companyes intentar defensar això. Centrada de Torrejón. Un altre cop la defensa del Sevilla. En aquesta oportunitat, Eibi Luic que pot refusar i se'n tornem-hi. Torna a atacar el conjunt blaugrana. Mariona. Torrejón. Això és un atac i gol. Dèiem amb l'1 contra 1 amb Javier Atoro. Molt bé, Mariona, Torrejón, dins l'àrea, la centrada, xut de Torrejón, se'n va desviar de la dreta de la porteria. De Noelia Ramos ha intentat, si més o menys, fer un xut similar al que va fer Caroline Graham Hansen l'altre dia davant el PSV Eindhoven. Òbviament, molt més. Ha intentat sorprendre, no li ha sortit la rosca amb l'exterior del peu. Una llàstima, llançament de porteria. I és un partit que dona la impressió que el guió serà aquest fins gairebé fins a les dues del migdia, entre una cosa i l'altra, no? Intenta recuperar aquesta pilota. Imma Gavarró la torna a perdre. Recupera un altre cop el conjunt blaugrana. Ahí aguanto, ahí aguanto! Estem en directe a Barça TV, minut 37 i mig cap a 38. Barça TV i Barça TV Plus, en directe des del Johan Cruyff. Futbol Club Barcelona 2, Sevilla 0, gols d'Alexia. Minut 10, Jennifer Hermoso als 18 des del punt de penal. El Sevilla que no està donant senyals ofensives. Tot es basa en intentar defensar. Rematada d'Alexia, fluixeta la parada. De Noelia Ramos. I per cert, Carla García, al descans del partit hi haurà un petit acte que paga la pena comentar, no? Un petit acte a la llotja. Correcte. En homenatge a les pioneres del futbol femení blaugrana. Hi haurà un brindis i allà hi serem per veure què és el que succeeix. Després, a la segona part, quan tinguem un momentet, ens expliques... Aquí hi havia... Ui, va, Déu-n'hi-do. Menys mal, no s'han fet mal cap de les dues. Molt bé, Carla. Doncs juga Jenny, la posa Jenny cap a Graham. Centrada, xut de Graham. La pilota per sobre la fusta. Altre cop de la porteria de Noelia Ramos. Camí del minut 39. Futbol Club Barcelona 2, Sevilla 0. Aquest petit acte que es viurà a la llotja, que després ens explicarà la Carla Cassian a l'inici de la segona part. Bé, després d'aquesta notícia, per si no esteu encara del tot assabentats, el dia 6, el dia de la festivitat de Reis, el dia 6 de gener, ja de l'any que ve, però res, és d'aquí poc, a les 6 del vespre, al Camp Nou, sí, sí, al Camp Nou, Barça Espanyol femení de primera Iberdrola. Una notícia, una confirmació que feia molt de temps, molts mesos, molts anys, després de l'evolució d'aquest equip, que estàvem esperant. Graham Martens fa la centrada, a punt d'arribar Mariona. Ha blocat Noelia Ramos. És la millor manera de commemorar aquest 50è aniversari del partit d'aquell 25 de desembre del 1970. I, sens dubte, el millor regal de Reis. Sí, sí, i, sens dubte, també llàstima serà a porta tancada. Una llàstima. Martens. Per Melanie. Jugant amb Mapi. Torrejón. Graham. Pereira.
Alexia. Xut de Martens, és ben bo. La pilota un altre cop per sobre la fusta de la porteria de Noelia. Quina llàstima. Tenia molt bona pinta. Aquest llançament a càrrec de Graham ha marxat una miqueta per sobre la fusta de la porteria de Noelia Ramos. La arribada a Coleman. Torna a recuperar la pilota. El conjunt blaugrana, Mariona amb Javiera Toro. Ha recuperat Mariona just a la cal de la línia de fons. I finalment ara és Javiera Toro la que defensa bé. Coleman no ha pogut combinar amb Ana Franco. I per tant, pilota que recupera el conjunt de Lluís Cortés. Jugant Mapi. Alexia. Deixa passar Melanie. Pilota que li arriba a Martens. Encara Martens. El vèrtex dret de l'àrea. Mapi. Altre cop Mapi. Camí del minut 42. Barça 2, Sevilla 0. El Barça que busca el tercer abans del descans. Altre cop Patri. No pot evitar llançament de porteria. Llançament de porteria al Sevilla que... més o menys està intentant equilibrar una miqueta el seu balanç defensiu i d'aquesta forma evita que el resultat sigui una golejada, com ens acostuma a oferir l'equip femení de Lluís Cortés. De moment 2-0. No hi ha novetats. A punt d'acabar el partit, Lezama Athletic Club 0, Rayo Vallecano 0. Llevant 1, Espanyol 0. A Bunyol... i a Valdebebas, Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. Atenció, arriba Mariona, se li ha anat el control una miqueta llarg, li ha donat temps a Javiera Toro. Aquí el control se li va llarg, és perquè ve d'un rebot. I Javiera Toro, doncs, que ha impedit que pogués arribar amb relativa comoditat aquesta esfèrica. Mariona, pilota que recupera un altre cop, Torrejón, cap a Pereira. Pilota enrere cap a Sandra Paños. Punta de peu de Sandra Paños, directament per Melanie. Que ve Melanie, es desfà d'Aima Gavarró. Encara Melanie. Enrere per Patri. Juga Patri. Mariona. Graham. Quin retall. Ja no ha pogut amb el segon. Coleman. Cap a Ana Franco, Sotana, Alexia, però arriba molt bé Mariona, eh? Com treballa tothom per tot el camp, eh? Com treballa tothom i per tot el rectangle de joc d'aquest estadi Joan Cruyff. 43 i mig, minut i mig més el que pugui afegir Beatriz Arregui. L'àrbitre veient que no té cap problema. Centrada de Melanie i és una altra vegada corna. Serà el cinquè corna. El segon a la dreta de la porteria de Noelia Ramos. Dos a la dreta de Noelia, tres a l'esquerra. Amb un d'aquests llançaments de capturada ha vingut el gol d'Alexia. I també amb un corna també s'ha provocat en la segona jugada el penal favorable al conjunt de Lluís Cortés. Minut 44, un minut més el que pugui afegir l'àrbitre del partit. Llançament de Melanie al primer pal, intenta la rematada Patri, torna Patri al segon pal, semblava que estava dintre, no, no ha estat gol, recupera Geni, el retall de Geni, la posa Geni al segon pal, la rematada i ara sí, gol de Caroline Graham Hansen, fa el tercer al conjunt barcelonista, als 44 minuts i mig arriba el tercer, quina bona centrada, assistència amb la seva cama dreta de Jennifer Hermoso, pilota molt fluixeta entre el punt de penal i la frontal de l'àrea petita, arriba... des de la segona línia, la futbolista noruega per fer el 3-0. Veiem aquí la repetició. Torna a posar-la al segon pal. Patri Jarro la treu sota pals una altra vegada. Teresa Mérida, aquí el retall extraordinari. Centrada, picadeta i ajustant la pilota molt bé al pal curt de la porteria de Teresa Rivero. Just en l'instant en què l'àrbitre del partit, Beatriz Arregui, diu que això s'ha acabat en els seus primers 45 minuts. Guanya el Futbol Club Barcelona per 3-0. Els gols, minut 10 a càrrec d'Alexia. Minut 18 des del punt de penal
ha marcat Jennifer Hermoso i ara fa breus instants, ho acabeu de veure aquí a Barça TV i a Barça TV Plus, Caroline Graham Hansen fa el definitiu 3-0 en aquest descans. Telespectadors de Barça TV, tornem quan estigui a punt de començar aquí al Joc en Cruyff la segona part d'aquest Barça-Sevilla. Fins ara mateix. A women's football match is a football match. Un equip de futbol femení és un equip de futbol. Un regate d'una jugadora és un regate. Un paradón és un paradón. Un golazo és un golazo. Passion for football is passion for football. Football isn't for girls, nor for boys. Football is for footballers. Amb tots vosaltres des de l'estadi Johan Cruyff, a punt de començar la segona part d'aquest, de moment, Futbol Club Barcelona 3, Sevilla Futbol Club 0. Gols d'Alexia Putellas, minut 10, amb un bon cop de cap des del punt de penal. Jennifer Hermoso ha fet el segon i Alexia Putellas, perdó, i Graham Hansen, gairebé als 45 minuts, ha fet el definitiu 3-0. Aquí veiem precisament el primer gol a càrrec d'Alexia Putellas, bona centrada de Caroline Graham Hansen i des de la frontal de l'àrea petita, bon cop de cap de la de Mollet del Vallès. Aquest és el segon gol des del punt de penal, enganyant completament Jennifer Hermoso a Noelia Ramos, fent el 2-0 i augmentant amb un golet més el seu compte golejador com a màxima golejadora històrica de l'equip femení del Futbol Club Barcelona. I Teresa Mèrida, que treu sota pals, però atenció al retall aquí de Jenny, la centrada i el cop de cap ara és de Graham Hansen per fer el definitiu 3-0 favorable al conjunt que entrena i dirigeix Lluís Cortés. Acaba de començar la segona part i em sembla que hi ha canvis. Carla García. Sí, canvis en els dos conjunts. Primer de tot comencem pel Sevilla. Ha entrat amb el dorsal 11, Payne, una jugadora que porta un gol aquesta temporada amb el conjunt andalús. I ha sortit la cedida, Carla Armengol, la cedida pel Barça aquesta temporada. I també el Barça destacar que ha entrat Oshoala amb aquest dorsal 20 i ha substituït a Graham Hansen, l'autora del tercer gol en aquest fragant ja el descans de la primera part. Molt bé. Dues rectificacions, ens hem confós a la primera part. Coleman no és Renata, és Zenata Coleman. I també hem comentat que havia tingut descans al Sevilla. Doncs no, error nostre, va jugar aquest passat dimecres partit de primera Iberdrola a Sevilla davant el Llevant. I a més va guanyar l'equip de Cristian Toro per 1-0. Per tant, demanem disculpes per aquestes dues errades. De moment es queda Mariona a la banda dreta, Carla García, Oshoala de nou pura i Martens que segueix per l'esquerra. És així? És així, Mariona se situa on estava Graham Hansen, aquest extrem dret, i s'endarrereix una miqueta Jenny Hermoso en vist i Oshoala que se situa com a punta, no? On estava Jenny Hermoso en aquesta primera part. Juga Melanie, deixava passar Alexia, pilota que recupera Bores. Intenta la contra al Sevilla, ha tallat molt bé una altra vegada Pereira per Mapi. Per cert, acabat el Lizama, Athletic Club 0, Rayo Vallecano 0. Partit ja finalitzat a Bilbao. Jugant Mariona, també acabat a les 12 del migdia, just quan començava aquest Barça-Sevilla. Betis 1, Logroño 3. I acaba de començar la segona part a Bunyol, Llevant 1, Espanyol 0. I també acaba de començar la segona part a Valdebebas, Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. I en breu, si no ho ha fet ja, començarà a Tenerife. Un partit que també estarem molt pendents, almenys fins als primers 45 minuts. Entre el Granadilla i l'Sporting de Huelva, també ha començat a Madrid, al Madrid Deportivo Abanca, que és el proper rival del Barça, aquest proper dia 22, a les 2 del migdia, a la ciutat esportiva del Deportivo de la Coruña. De moment, empat a 0 tant a Tenerife com a Madrid.
a Madrid amb el partit Madrid-Club de Futbol de Porbanga, Deportivo Abanca. Comença la segona part a Valdebebas, victòria parcial mínima de l'Atlètic de Madrid, que això animaria, òbviament, moltíssim la classificació per la Champions. Ja sabeu que la propera temporada, en principi, està prevista ja una mena de fase de grups, on jugaran la Champions fins a tres equips de la primera Iberdrola. Cert és que la segona, sí, atenció a la centrada, directament a les mans de Noelia. La segona i la tercera classificades d'aquesta primera Iberdrola hauran de fer una sèrie de prèvies fins a arribar a la fase de grups. Quatre equips, quatre grups de quatre equips. Sí, una fase de grups que començarà a principis d'octubre. On entrarà directament el Barça, sí, sí. Comença octubre, per tant vol dir que entre agost i setembre... Exacte, les rondes prèvies, exacte, sí, seran entre agost i setembre les rondes prèvies i octubre ja comença aquesta fase de grups. Doncs pot estar molt maca aquesta lluita per ocupar la segona i tercera plaça. Suposem que el Barça acabarà campió de Lliga i sense gaires dificultats. I atenció perquè està Atlètic de Madrid, Granadilla, Real Madrid, fins i tot Llevant. Es pot ficar la lluita. Potser també la Real Societat de Natàlia Arroyo es poden ficar en aquesta lluita per intentar arribar a ser segones o terceres, per intentar almenys arribar a la fase de grups de la Lliga de Campions femenina amb aquest nou format. Això pel que fa al format de la temporada que ve. En aquesta temporada, ara de moment aquest break, no? Es queda en stand-by la Champions fins al març, a principis de març, i el sorteig, una data a tenir en compte, el dia 16 de febrer, aquest sorteig pels vuitens. Que més o menys s'han complert gairebé tots els pronòstics. Potser la sorpresa ha estat, atenció a Payne, l'acció de Payne cap a Anna Franco, intentava arribar cap a Zenata Coleman, i la pilota que la recupera molt bé Melanie Serrano. El més destacat d'aquesta Champions, aquesta ronda de setzens de final, ha estat l'eliminació de l'Slavia de Praga a mans de la Fiorentina, i també el passat dijous les austríaques del St. Pölten han eliminat el Zurich, que era un equip que estava entre el top 10 del futbol europeu. Se li ha anat el control a Payne, recupera un altre cop Rique Martens, perseguida per Bores. Obre joc a banda, cap a Mariona. Juga Mariona un altre cop cap a Alexia. Encara Alexia. Mariona. Intentava col·locar aquesta pilota cap a Martens, no ha arribat l'holandesa. Autora de dos gols aquest passat dimecres davant el conjunt del PSV Eindhoven holandès. Minut 5 cap a 6 d'aquesta represa. 3-0, segueix sent el marcador. Aquest estadi Johan Cruyff. I Rique Martens, que també s'està marcant un mes de desembre molt i molt bo pel que fa a nivell individual, no? Estaves dient aquest doblet, però també aquell hat-trick davant el Santa Teresa, el gol a l'anada davant el PSV. I quin gol? Sí, senyor. Joan Coleman. Com bé diu Cristian Toro, canvio. Ha tallat molt bé Melanie. Aquesta pilota no podia arribar en cap cas. Cain. I juga un altre cop Jenny. I Lluís Cortés, que segueix aplaudint també les seves jugadores. Alguna jugadora està fent exercicis d'escalfament per part del Barça? De moment no. Veiem ara mateix tres jugadores del Sevilla escalfant a la banda, però del Barça no hi ha moviments. Sembla ser que ara mateix a la banqueta, i tant a bon matí, s'està traient la jaqueta, l'abric, i ara baixarà a escalfar. Sí. I tant a bon matí, per tant, possible primer canvi, l'11 de Lluís Cortés, que ja ha fet un canvi. Recordem, ha marxat Caroline Graham Hansen i ha entrat Assisat Oshuala. Juga un altre cop Pereira. Cap a Patri. Juga Patri, Alexia. Alexia de cara cap a Mariona. Mariona per Melanie. Torna la pilota de cara cap a Mariona, que juga de primera, que va Mapi León. La posa Mapi dins l'àrea. No ha pogut arribar Melanie. La pilota que va directament altre cop a les mans de Noelia Ramos. També baixa Vicky Lozada a escalfar. Són les dues jugadores que ara mateix podran ser les substitutes d'alguna jugadora al camp. Destacar també que el Sevilla, si tot acaba així, de moment, en tota la temporada passada no va poder marcar cap gol al Barça i tampoc ho està aconseguint en aquesta. Per tant, les blaugranes que
deixen la porteria a zero davant les andaluses. Altre cop Patri. Ha desviat a corna Lucía Ramírez. Servei de porteria, no? Servei de porteria. Doncs m'havia semblat que havia estat Lucía Ramírez l'última en tocar aquesta pilota abans que sortís fora dels límits del rectangle de joc. Barça TV, Barça TV Plus, des de el Johan Cruyff en aquesta nova jornada de la primera Iberdrola. De moment, partit que de moment està sent molt còmode pels interessos de l'equip de Lluís Cortés, per les futbolistes del Futbol Club Barcelona. Barça 3, Sevilla 0. Alexia, Jennifer Hermoso i Graham Hansen, minut 10, 18 i 45, gairebé les autores dels gols del conjunt barcelonista. Martens, amb l'1 contra 1, amb Bores, se'n va de Bores, arriba l'Ida Fons, Payne, que va fer l'ajuda, fa la centrada, Oshuala que controla, Oshuala intentava obrir joc cap a Alexia, la pressió alta d'Alexia, no pot arribar Melanie, finalment la treu un altre cop al Sevilla en llarg. Pereira, que falla de primera, encerta en la segona davant Zenata Coleman. Mariona amb Javiera Toro. Encara Mariona. Juga un altre cop al Futbol Club Barcelona en atac. El guió que es repeteix una i una altra vegada. Martens. Fa la centrada al segon pal. Cop de cap d'Oshuala. La pilota que surt fregant el pal esquerre de la porteria. Danuelia Ramos, magnífica l'oportunitat. Com ho lamenta la davantera nigeriana, que recordem és la màxima golejadora de l'equip, amb 9 dianes, també juntament amb Lique Martens. Totes dues porten 9 dianes. Juga Ibi Luic. Lucía Ramírez, Juan Pores. Intentava arribar a aquesta pilota, no ho ha pogut aconseguir Imma. Altre cop Martens, se'n va per dintre, obre joc cap a Oshuala, que ha baixat, que ha caigut a banda esquerra. La recuperació de Payne, i juga Payne un altre cop cap a Coleman. Cap a Ana Franco. Juga Ana Franco, intenta combinar un altre cop cap a Pores. Arrenca la lateral dretana, intenta combinar a dalt cap a Coleman, no ha estat encertada amb la passada. La lateral dretana del Sevilla. I altre cop la pilota que la recupera el conjunt blaugrana, però torna a tallar Lucía. I altre cop llançament de banda favorable al conjunt de Lluís Cortés. Jugant Melanie. Cap a Andrea Pereira. Bona passada per Mariona, per part de Torrejón. Fa la centrada i això ha de ser corna. I és llançament de cantonada. Sí, serà el primer servei de cantonada per l'esquerra de la porteria de Noelia Ramos en aquesta segona part. Fuerte los corners, no puede ser otra vez. Diu el senyor, el tècnic argentí Cristian Toro. De fet, no ho està dient ell, ho està dient el seu assistent. Cristian Toro ha descansat per un moment. Llançament de Melanie, molt tancat. I el gol. El gol. Penal, doncs serà vermella. Doncs si és penal, és vermella. No sé si la pilota ha acabat entrant. Hi ha una targeta vermella. Una rematada de... Se'n va. Teresa Mérida, vermella directa. Jo crec que la pilota estava dintre ja de la porteria. Anem a veure aquí la repetició. Doncs no, no estava dintre de la porteria. Cert és que tampoc és gol. Tampoc és gol, per tant, decisió correcta per part de l'àrbitre. La col·legiada del comitè basc, Beatriz Arregui. Teresa Mérida, que diu que no amb el cap. Ha tocat la pilota amb les mans, no pot dir que no. No pot dir que no, ha tocat la pilota amb les mans i la pilota no ha entrat. I, per tant, vermella directa, el tallar jugat deliberadament amb les mans, una acció clara de gol. Són les explicacions que ara mateix està donant Beatriz Arregui. Ha aplicat el reglament. L'abraça Cristian Toro. Cristian Toro, sí, abraça la seva jugadora, li dona ànims. Hem vist també a Clàudia Pina, la jugadora de Montcada, que està a punt de sortir al rectangle de joc amb la samarreta del Sevilla. Llançarà Mariona. I l'aturada de Noelia. Atenció a la rematada d'Alexia. La pilota que surt fregant. Massa creuada. Pilota a l'esquerra de la porteria, doncs,
Falla un penal Mariona. En tot cas, el penal que avui també, no, òbviament, no, però el penal més important que fins ara ha llançat Mariona va ser aquelles històriques semifinals davant el Bayern de Múnich al Mini-Estadi. I aquella, en aquella oportunitat sí que va anar la pilota al fons de la porteria. Ara mateix del farà conjunt el... de Múnich. Un momentet, sí, endavant, perquè endavant. Ara mateix, disculpeu, hi haurà el triple canvi al Sevilla. En primer lloc marxarà amb el dorsal 17 Zenata Coleman i entrarà Claudia Pina. Amb aquest dorsal 8, la jugadora cedida pel Barça aquesta temporada al conjunt de Cristian Toro, la jugadora més jove en debutar amb el primer equip del Barça, atenció. I després també marxarà amb el dorsal 24 Anna Franco, la màxima golejadora de l'equip. I entrarà al terreny de joc Raquel Pinel. Dorsal número 9. I ens falta un tercer canvi, que és concretament l'entrada ara mateix Nagore Calderón, que marxarà per al Modena Rivero. Molt bé. Atenció, sisplau, canvi al Sevilla Futbol Club. Nagore Calderón, dorsal número 6. De moment, Vicky Losada i Aitana Bonmatí, que segueixen escalfant i poden entrar en els propers minuts. I en principi recordem que Bruna Vilamala i Jana Fernández estan a la banqueta. Si no juguen, doncs, òbviament, estaran demà a disposició de Miguel Llorente per un interessantíssim partit que jugarà el filial a Badalona davant el Sígol, partit que també us oferirà en directe Barça TV i Barça TV Plus. Amb un partit, atenció al xut de Geni, massa creuat a l'esquerra de la porteria, a la dreta, perdó, de la porteria de Noelia Ramos. Demà un partit interessantíssim, Carla García, a Badalona. Sí, és un Sígol Barça, el Barça que de moment va tercer a la classificació, només a 3 punts del Sígol, que és líder, per tant, seria important i molt, molt important aquesta victòria per situar-se al capdavant de la classificació. Recordem el Barça. Parlem de reto, parlem de reto Iberdrola, Parlem de la, sí, exacte, de Reto Iberdrola, grup nord B. Per tant, el que estàvem comentant, recordem que serà el primer partit de la segona volta. En la primera volta el Barça va guanyar 7-2 al Sígol, aquí a la Ciutat Esportiva. Llançament a càrrec de Marta Torrejón. Pilota per Mariona. Recordem el marcador que no s'ha mogut ni de lloc ni de guarismes. 15 minuts a la represa. Dues terceres parts del partit ja disputades. Bona passada d'Alexia per Melanie. Arriba Melanie justeta, però arriba. Jugant un altre cop cap a Lique Martens, amb l'1 contra 1 amb Bores. Treu la pilota cap a Mapi. Juga Mapi, altre cop al centre per Andrea Pereira. Per dins cap a Mariona. Mariona per fora cap a Torrejón. Fa la centrada. Assisat això a la Cano, arriba. La segona jugada que l'intenta aprofitar Martens, el refús de Payne, llançament altre cop de banda, favorable al conjunt de Lluís Cortés. I Mariona Caldenté, que no ha pogut convertir aquest penal, i recordem que crec que és el segon penal que no es converteix pel Barça aquesta temporada. Recordem també el d'Andrea Pereira al camp del València, a la jornada 11, i ara també Mariona Caldenté. Atenció a Mariona. Mariona cap a Alexia, Alexia per Mariona, ben jugat, cap a Melanie. Melanie un altre cop per Geni, Geni per Martens, posició correcta de Martens, fa la centrada de Martens, toca un altre cop, Lucía Ramírez, pilota, corna. Ho intenta, persisteix, insisteix el conjunt de Lluís Cortés, però defensa aferrissada del Sevilla. I serà el primer corner per la dreta de la porteria de Noelia Ramos, perdó. El segon en aquesta segona part, no, Carla? El segon, exacte, un per cada banda. I Noelia, que ha aturat un penal, que també s'ha de posar en mèrit. Llançament de Martens, cop de cap d'Ivi Luic. Pilota que li arriba a Pereira, obrint joc cap a Mapi, que intentava rematar aquest llançament de cantonada. La passada de Mapi no és bona, recupera provisionalment Pina, per Pina. Payne, que es fa una autopassada, no arriba perquè està, com sempre, molt atenta. Altre cop, Mapi León, amb Patri, encara Patri, es desfà de Raquel Pinel, ho prova Patri, llançament de porteria. Mentrestant, Andrea Sánchez Falcón i Bruna Vilamala, que estan escalfant a la banda, i Vicky Losada i Aitana Bonmatí,
que sortiran al terreny de joc en els propers segons. En efecte, aquí ho veiem. Aitana, Vicky Losada, dos futbolistes al planter del conjunt blaugrana. Al igual que Clàudia Pina, Carla Armengol, que ja ha estat substituïda en el descans. També Melanie Serrano, jugadora del planter. Alexia. I si surt, doncs, òbviament, Bruna Vilamala i Jana Fernández. També hem d'afegir a la llarga llista de futbolistes del planter que sempre estan presents en els equips de Lluís Cortés. Hi ha hagut una petita empenta sobre Geni, s'ha deixat caure Geni, la passada en profunditat, recupera un altre cop Inma Gavarró. No arriba el Modena Rivero, torna, tampoc arriba Raquel, torna a jugar al Barça. Acabem l'exterior, Geni cap a Mariona, fa la centrada per Alexia, fora! Fregant l'escaire dreta de la porteria de Noelia. Al marge del penal, la millor oportunitat que ha disposat el Barça en aquests segons 45 minuts. De primera remata i la pilota, mai millor dit, fregant el pal. Aquí, de la porteria de Noelia Ramos. Torna a recuperar sense cap problema. Pilota en atac al conjunt blaugrana. No ha arribat Geni a aquesta passada en profunditat d'Alexia. Recupera un altre cop al Sevilla. Recupera Patri. Vinc cap a Torrejón, esperant amb paciència. Vicky Losada i Aitana, bon matí. Una que està jugant una altra jugadora del planter, en aquest cas, en el conjunt andalús, Clàudia Pina, la de Montcada i Reixac. Sí, com hem dit abans, la jugadora més jove en debutar amb el primer equip del Barça amb tan sols 16 anys i 5 mesos. Centrada de Martens, directament a les mans de Noelia, que evita així un possible llançament de cantonada. Camí del minut 65, per tant, minut ja 65-20 d'aquesta represa. 3-0 està guanyant el Futbol Club Barcelona, insistint, sense gaires complicacions. I mentrestant, en la resta de partits, Betis 1, Logroño 3, i ha finalitzat a Sevilla. A l'Ezama també ha finalitzat, Atlètic Club 0, Rayo Vallecano 0. I ben entrada a la segona part, Llevant 1, Espanyol 0, i a Valdebebas, Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. Hi ha canvis. Hi ha canvis, sí, marxa Andrea Pereira i entrarà Vicky Losada, i també marxarà Alexia Putellas i entrarà Aitana Bonmatí. Veurem com Patri Guijarro se situa com a central, per tant, Vicky Losada... De mig centre. De mig centre, sí, sí. Mariona Aitana, ara el Barça juga amb Paños, Torrejón, Patri, Mapi, Melanie, Losada, Aitana, Mariona. I Pereira. Oshuala, Geni i Martens. Potser Geni una miqueta més enredarida. Mariona per la dreta, Martens per l'esquerra i Oshuala de referència ofensiva. Martens. Mariona per Geni. L'aturada, pot arribar Oshuala. Gol! El gol d'Oshuala. Reclamen potser falta en atac de la nigeriana, però finalment, als 66 minuts de partit, ha cessat Oshuala. Fa el quart gol del Futbol Club Barcelona. Barça 4, Sevilla 0. Doncs hem de donar una notícia, perquè aquest gol no ha estat un gol qualsevol, ha estat el gol 100 del Barça femení, el Johan Cruyff, i l'ha fet a Cissat Oshuala. El gol 100, eh? El gol 100. El Johan Cruyff, molt bé. Amb totes les competicions, no? Lliga, Copa i Champions, no? Sí, sí, en totes les competicions. Molt bé. 100 gols ja del Barça femení, amb temporada i mitja aproximadament, i amb un munt de partits que no s'han jugat. Per tant, aquesta xifra de 100 gols ho podria haver assolit l'equip de Lluís Cortés, doncs, fa moltes setmanes abans. Molt temps enrere ja podria haver assolit aquests 100 gols. Però bé, arriba quan arriba. Gràcies per la dada, Carla García. Interessantíssima aquesta dada. Mentrestant, la que juga és Raquel Pinel, li ha fet clara falta a Patri. Falta favorable al Sevilla una altra vegada. Serà la tercera comesa pel Barça en aquesta segona part.
Cobrarà la falta l'australiana Amy Luick. Jugant de cara cap a Inma. Lucía. Buscant a banda Payne. Corre Payne, corre també Melanie. Se l'emporta i és banda pel Barça. Ha tocat sí. Payne a ultimíssima hora. Si sí, desglossem aquests gols, aquests 100 gols que estàvem comentant, just són 82 en Lliga, en 16 partits, 11 en Champions, en 3 partits, i 7 en Copa, en 2 partits. Déu-n'hi-do. Pilota per Aitana, bon matí. Hem vist com escalfa també amb Berta Carles, Bruna Vilamala i Andrea Sánchez. Mariona, Torrejón, fa la centrada, l'espera molt bé el Modena. Intentava jugar-la amb Imma. Juga Imma llarg per Javiera Toro. Ha tallat bé Mariona. Llançament de banda, un altre cop favorable al conjunt de Lluís, de Cristian Toro, tècnic argentí del Sevilla. No hi ha canvis, també ha començat el Granadilla 0, Sporting de Huelva 0. I a Madrid s'estan jugant 2 partits. A la capital de l'estat, Madrid 0, Deportivo Abanca 0. Recordem, Carla García, davant el Deportivo Abanca, serà l'últim partit de l'any natural 2020. Sí, aquest dia 22 de desembre serà aquest darrer partit de l'any 2020. I l'últim partit serà aquest i el primer del 2021, aquest partit al Camp Nou. Per tant, encara es farà esperar el primer partit al Johan Cruyff, però quin bon regal aquest dia 6 de gener a les 6 de la tarda. Dia 6 a les 6, Futbol Club Barcelona Espanyol al Camp Nou. I ara mateix hi haurà un canvi al Sevilla, veurem. Se'n va Imma, dorsal 28. Se li ha apagat la pantalla, la quarta àrbitra entrarà. Ara veurem quin serà el dorsal que entrarà al terreny de joc. Serà Virginia García la que entrarà i substituirà, com estaves comentant, Imma Gabarro. Ja està jugant a l'equip de Cristian Toro, el que podríem dir de les més habituals, no?, amb l'onze inicial. El Modena Rivero, Virginia, Claudia Pina, Payne, són les jugadores que normalment són les habituals en els equips inicials del conjunt del Sevilla. Aquí ha donat possibilitats, ha fet un balanç molt defensiu. I de moment 4-0. La centrada de Martens, no arriba Mariona. Llançament de porteria altra vegada pel conjunt de Cristian Toro, Futbol Club Barcelona 4, Sevilla 0. Per cert, al descans hem comentat que hi ha hagut un petit acte protocolari a la llotja d'aquest estadi. Jo concurri, òbviament, amb totes les mesures per la pandèmia. Com ha anat aquest acte, petit acte, recordant, doncs, ara fa 50 anys, el primer partit de l'equip femení al Camp Nou? Doncs sí, hi ha hagut com un brindis i una fotografia de família aquí a la llotja de l'estadi Johan Cruyff amb 6 pioneres del Barça femení, 6 jugadores que van estar aquell partit el 1970, i per tant doncs és un bon homenatge i les 6 pioneres que estan veient aquest partit avui d'aquesta jornada a l'estadi. S'ha confós aquí Bores, volia deixar passar la pilota. Venia la pilota amb una mica d'efecte, li ha tocat finalment a la cuixa i el llançament de banda és favorable un altre cop al conjunt de Lluís Cortés. Joan Mapi. Obre joc Mapi. Cap a Marta Torrejón. Mariona, un altre cop cap a Marta. Mariona, una altra vegada cap a Torrejón. Obre joc al mig, cap a Vicky Losada. Melanie. Mariona. Encara Mariona. Xut de Mariona. El rebot per Aitana. Se li acaba el camp a Aitana. Bon matí, llàstima. Llançament de porteria. Novetat a Tenerife. El Granadilla que marca ja el seu primer gol. Granadilla 1, Sporting de Huelva 0. Granadilla que tindria ara mateix 29 punts amb 12 partits.
Atenció a la contra. Pilota per Oshuala, cau al terra. Aitana, que pot marcar. Finalment fa la centrada. No, xuta Aitana. Gol, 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 gol. El gol de la jugadora de Sant Pere de Ribes. Cinquè gol del Barça. Primer per Aitana Bonmatí, als 72 minuts. Futbol Club Barcelona 5, Sevilla 0, al Johan Cruyff. Bona contra, que ha començat Vicky, i finalment Aitana, amb quina qualitat, tirant el cos cap endavant perquè la pilota no se li vagi cap amunt. Aquí col·loca aquesta pilota lluny de Noelia Ramos. Li dedica el gol a tota la banqueta, a tot l'equip. Barça 5, Sevilla 0. Gol d'Aitana Bonmatí, que l'altre dia, el dia del PSV Eindhoven, va donar una molt bona assistència pel gol de Caroline Graham Hansen. Avui, finalment, Carla García torna a anotar un altre gol en aquesta temporada 2021. Doncs sí, serà el quart gol a la primera Iberdrola aquesta temporada, i com també estaves explicant, dedicava aquest gol a la banqueta, una banqueta on ara mateix tindrà diversos moviments, perquè veiem Bruna Vilamala ja preparant-se per entrar, i també Andrea Falcón. Aitana, un altre cop Aitana per Mariona. Arriba Mariona, ja ho crec que arriba Mariona. Fa la centrada molt justeta, la pilota que se'n va directament a la part externa de la xarxa de la porteria de Noelia Ramos. Minut 73, 5-0. Aquest cinquè gol ja comença a ser un resultat que ja és més habitual en un partit de primer Iberdrola, Carla, aquí al Johan Cruyff, no? Un 5-0 ja és un resultat, és una quantitat de gols que hi és més habitual, no? Pocs partits s'han guanyat aquí per la mínima en aquesta darrera temporada i mitja. Sí, sí, de fet, la golejada menor, podríem dir, sí, és la de davant l'Atlètic de Madrid, amb aquell 3-0. Correcte. Intentava recuperar Clàudia Pina. Ara Raquel Pinel està jugant un... Està jugant un 4-4-1-1 al Sevilla amb Clàudia Pinelli, perdó, amb Raquel Pinelli i Clàudia Pina com a jugadores més avançades. Payne ha baixat una miqueta a banda dreta per intentar donar un cop de mà a Bores. Clar, és que destacar que dels últims 13 partits, comptant aquest a la Lliga, si aquest acaba amb victòria, són 13 victòries en aquests 13 últims partits a la Lliga, i en 10 d'aquests partits el Barça ha marcat almenys 5 gols. Per tant, només n'ha rebut un, també. Ja és més habitual. Bona centrada, el refús de Lluï, pilota que para Aitana, el xut d'Aitana, golaç. Golaç d'Aitana, que ve enredat a tota la defensa i a la portera, i posa la pilota a on no pot arribar en cap cas. Noelia Ramos tampoc pot tapar la defensa del conjunt andalús. I als 75 minuts, és a dir, 3 minuts després, altre cop Aitana Bonmatí, la jugadora del planter. Mireu quina qualitat, que ve la creua al fons, al pal llarg de la porteria de Noelia Ramos. Barça 6, Sevilla 0, doblet. I amb dedicatòria, també, cap a la banqueta. Dos gols en 3 minuts, sí. 73-76, per marcar aquest 6-0, resultat que de moment és el mateix que la Copa, que en aquelles semifinals, aquest principis d'octubre. I ara mateix veiem com Bruna Vilamala també està preparada ja baix, rebent les indicacions de Lluís Cortés, i serà primer Andrea Falcón qui entrarà. Veurem que ho farà per Melanie Serrano. Sí, és canvi natural. I també ara marxarà amb el dorsal 7 Jennifer Hermoso, i entrarà Bruna Vilamala, la jugadora que va debutar en Champions en aquest darrer partit, a la tornada dels 16ens de final, que va entrar per Lique Martens, debutant a la Champions també, juntament amb Jana Fernández, les dues jugadores que van debutar també, Catacoll, i ara Bruna Vilamala, que tindrà aquests minuts davant el Sevilla. De fet, davant el Sevilla també va debutar en Lliga la temporada passada, aquí el Johan Cruyff. Sí, en el darrer minut d'aquell partit, fins i tot... Que la pilota no sortia. La pilota no sortia, s'estava exhaurint el temps, i Lluís Cortés, crec que va ser a Leila que li va dir llença-la fora, i sí, sí, va jugar un minutet finalment Bruna Vilamala en aquell partit. Per cert, que Bruna ja ha marcat un gol, no?, amb aquest primer equip. Sí, va ser en Lliga, al camp de l'Sporting de Huelva. Correcte. Es va estrenar com a golejadora, també, amb el primer equip. Una jugadora amb molt futur. Doncs aviam si marca el gol. 103.
del Barça aquí a l'estadi Johan Cruyff del Barça femení. Atenció, Andrea, juga Andrea i que sigui Bruna, per què no? Mapi, molt bé, Bruna, Bruna, Norma, Norma, la jugada, Bruna, l'assistència, remata Oxuala de primera, Oxuala de segona, oh, l'errada d'Oxuala, quina bona jugada de Bruna Vilamala, precisament. També podria haver finalitzat ella, ha optat per passar-la enrere per Oxuala i no ha pogut ser amb aquest setè gol que hauria estat per al Barça, però com vèiem, Bruna Vilamala. Quin control, quin retall, un control orientat. I l'assistència ha tingut fins a dues oportunitats Oxuala per intentar fer el setè gol, no ho ha aconseguit i efectivament Bruna Vilamala tenia opció de colpejar la pilota, a més que li venia perfecte amb l'esquerra per intentar fer el seu primer gol al Johan Cruyff en partit de primera Iberdrola. Com hem comentat, el seu primer gol el va marcar a Huelva, el partit Sporting de Huelva, Futbol Club Barcelona. També va entrar en els darrers minuts contra el PSV, no?, aquí el dimecres. Sí. I va tenir una opció de marcar també just quan va sortir, en la primera pilota que va tocar, i ara mateix s'ha reproduït el mateix, no? Ha pogut marcar, però l'ha passat per Assisat Oxuala. Ha tallat Payne, aquesta passada de Vicky Lozada. Arrenca Payne per banda dreta, encara Payne. Perseguida per Mapi, rellisca una miqueta Payne. Finalment li treu la pilota a Lique Martens. Altre cop Bruna. Aitana, altura de dos gols, amb 3-4 minuts màxim. Torrejón tira l'esfèrica enrere, pilota per Patri, juga Patri amb Vicky, Vicky torna la pilota cap a Patri, canvia l'orientació del joc, bon control d'Andrea Sánchez, amb l'1 contra 1 amb Bores, se'n va fins la línia a fons, arriba, no arriba, massa llarg el darrer control, torna al seu lloc Andrea Sánchez, i recordem, partits finalitzats, Betis 1, Logroño 3, Athletic Club 0, Rayo Vallecano 0, minut 80 de la segona part, Bunyol llevant 1, Espanyol 0. Al mateix minut, a Valdebebas, Real Madrid 0, Atlètic de Madrid 1. I a Tenerife, minut 23 de la primera part, Granadilla 1, Sporting de Huelva 0. Minut 25 de la primera part, també a Madrid, on s'estan jugant dos partits ara mateix, Madrid Club de Futbol 0, Deportivo 0. Aquests són els resultats ara mateix, al marge d'aquest 6-0. Que el Barça li està fent el Sevilla Futbol Club. Un equip que no va gens malament. A la classificació són vuitenes i després d'aquest partit tindrà, curiosament, 4 victòries, 4 empat, 4 derrotes. Martens, cap a Sánchez, no hi ha fora de joc. Martens, amb Payne, la posa en Martens, molt passada al segon pal. Mariona, que intentava rematar cap al centre, li ha quedat curteta. Aquesta pilota que va directament a les mans de Noelia. A la classificació ara mateix, Granadilla tindria 29 punts amb 12 partits jugats. El Futbol Club Barcelona, 27 amb 9 partits jugats. Encara no agafaria el liderat, tot i que podríem dir, Carla García, que el Barça és líder virtual d'aquesta primera Iberdrola. Atenció a Martens, l'atura Noelia. Digues, digues. Tenint en compte que té de moment 9 punts per disputar encara, no?, respecte als seus rivals directes a la classificació. Té 9 punts més per disputar-se, per tant, el Barça que podria tenir 9 punts més que el seu rival si hagués aconseguit tot victòries, això sí. L'Atlètic de Madrid pujaria fins a la quarta plaça. Seria Granadilla líder 29, Barcelona 27, Madrid 25 i Atlètic de Madrid 24. Recordeu que 3 equips juguen la Champions. Fins ara, les darreres temporades s'havien jugat primer i segon classificades de la primera Iberdrola. Ara que la propera temporada s'amplia a un equip més. I és l'última temporada aquesta, amb eliminatòries d'anada i tornada. I es passarà a fer prèvies i, finalment, fases de grups. El Barça entra directament a la fase de grups. No ha de passar cap eliminatòria, també. Hi ha 3 equips, a l'igual que les lligues de França, d'Anglaterra i d'Alemanya. Per coeficient UEFA, jugaran 3 equips d'aquestes 3 federacions. Molt bé, ha salvat Mariona aquesta acció. Juga Patri, altre cop per Mapi. Aitana, encara Aitana, bon moviment d'Aitana, defensa del Modena, combina amb Vicky, juga Vicky amb Andrea.
Andrea combinant un altre cop cap a Aitana, bon matí, la posa Aitana, troba Mariona, el control de Mariona, el retall enorme de Mariona, pilota per Bruna Vilamala. Aturat. Atenció, que intenta arribar. Altre cop a Sisato Xuala, volia xutar Vicky Lozada, li ha tret Aitana la pilota als peus a Vicky Lozada, a punt de marcar Bruna Vilamala, el seu primer gol del joc en Cruyff. Andrea, un altre cop. Ja n'ha tingut dues. Sí. Martens, altre cop Andrea. Sánchez Falcón. Jugant amb Mapi. Patri. Encara Patri. Mariona. Centrada Mariona. Oshoala. Oh! Li ha passat la pilota per sobre el peu a Sisato Oshoala. Podria tenir ja 3-4 gols Oshoala en el seu compte personal. Izquierda! Oh! Ha volgut xutar amb la punta de la bota, en lloc d'intentar-ho amb l'interior, que sempre és doncs, més efectiu. Sí, de fet, això estava fent Lluís Cortés, estava imitant aquesta acció, no? Sí, eh? Amb l'interior, justament ara ho estava fent, sí, sí, ho estava comentant a la banqueta. 83,5 de partit. Partit ja resolt, només falta saber si el Barça farà algun gol, més si el Sevilla maquillarà una miqueta el marcador, i sobretot que no hi hagi cap tipus de lesió per part de cap dels dos equips. I a partir de... hem comentat que Regarcia, a partir del dia de Reis, aquest Barça espanyol li deu més veritablement brutal al conjunt de Lluís Cortés, on li farà falta absolutament totes les futbolistes, no només de la primera plantilla, fins i tot del filial. Ara ho expliquem. Pilota per Torrejón. Torrejón cap a Mariona. El Barça que vol el setè. Mariona, que bé, arriba a línia de fons. Mariona, encara Mariona, centrada Mariona, no ha anat fora aquesta pilota, la treu finalment Payne. Doncs déu-n'hi-do, perquè juguem 1, 2, 3, 4, probablement 5, 6, 7, 8 partits al mes de gener, que es diu aviat, teòricament, 8 partits. Clar, perquè a banda dels partits de Lliga també hi ha aquests, almenys un partit a la Supercopa, si ens classifiquem per la final, també serà correcte la final, i dos partits ajornats, un que es disputa el 20 de gener i l'altre el 3 de febrer, però vaja, gairebé marxant ja del gener també, i és un mes molt ajustat. Si ja dèiem que el mes de desembre tenia 6 partits en 17 dies, que el Barça ho ha resolt a la perfecció, ara mateix també aquest mes de gener no serà gaire menys, la veritat. Recordem, el dia 6, Barça-Espanyol, al Camp Nou. El dia 10, Madrid-Club de Futbol-Barça. A Madrid, el dia 13, Almeria. Estadi Jocs del Mediterrani. Atlètic de Madrid-Barça, semifinal Supercopa. En cas de que guanyem a les matalasseres, el dia 16, la final, també Almeria, l'estadi Jocs del Mediterrani. El dia 20, un d'aquests partits aplaçats, Barça-Rayo Vallecano, aquí al Joc en Cruyff. El dia 24, també aquí al Joc en Cruyff. Partit a priori, Barça-Granadilla, que pot arribar encara amb la condició de líder al conjunt de Tenerife. El dia 27, complicat el desplaçament fins a Lezama per jugar al camp de l'Atlètic Club, Atlètic Club Futbol Club Barcelona, el dia 27. I el dia 31, potser pot ser el dissabte 30, anem a veure, horari per confirmar, Futbol Club Barcelona-Reial Madrid. Per tant, déu-n'hi-do, un mes maco-maco on podem guanyar la segona Supercopa d'Espanya de forma consecutiva i quan acabi el mes, si tot va bé, tenir ja un coixí de punts veritablement espectacular per dedicar-se pràcticament a la Champions de forma constant i permanent fins que acabés la temporada. El refús a càrrec de Noelia, el xut de Martens a la fusta de la porteria de Noelia. A la fusta de la porteria de Noelia, el xut de Lique Martens, que avui encara no s'ha estrenat com a golejadora. El refús de Lucía, i tal i com ve la pilota, engalta, i com tremola el travesser de la porteria de Noelia Ramos. Pilota al pal de Lique Martens, Carla. Llàstima. Llàstima, perquè hauria suposat aquest 7-0, però de moment el Barça que sumarà en aquests dos partits. Atenció, Oshoala. Oshoala! No, tampoc. Falta en atac. A més, li ha donat un cop al genoll. De forma involuntària, Noelia. No està encertada de cara a gol, la nigeriana. Ha marcat un gol, però insisteixo que podria haver qui es confon i déu-n'hi-do. Li passa per sobre, literalment, eh? Li passa per sobre, Oshoala, a Noelia.
la recupera la portera del conjunt andalús, sembla ser que no serà res, està una mica dolorida, i nosaltres, just, sí, si et sembla, marxarem a posició per entrevistar al final del partit. Molt bé. Doncs gràcies, i fins d'aquí uns instants, ja des d'aquesta primera graderia on per tot l'assumpte de la pandèmia. Ja recordeu que no hi ha zona mixta i que les jugadores atenen els mitjans de comunicació, en aquest cas a Barça TV. Aquí, ben a prop d'on està ara mateix Andrea Sánchez, que fa aquesta centrada al segon pal, el cop de cap de Mariona, el refús de Luic, pilota per Aitana, la baixa Aitana, ha desviat finalment Javiera Toro, la xilena, llançament de corna, un altre cop corna favorable al conjunt de Lluís Cortés. 6-0. En el tram final del partit també a Bunyol, llevant un Espanyol 0. I en el tram final del partit també a Valdebebas, amb aquest 0-1 per part de l'Atlètic de Madrid al camp del Real Madrid. Centrada Melanie, molt tancada, amb els punys Noelia, toca amb el cap Patri, la torna al segon pal i altre cop just a la ratlla de gol, atura amb les mans. La portera del Sevilla deixa sortir Andrea Sánchez, minut ja 89. No crec que allargui gaire, tot i els canvis. L'àrbitre del partit no tindria cap sentit amb 6-0. Però, en fi. Jugant Mariona, anem a veure si el Barça fa el setè. Si té temps de fer el setè i si té oportunitats. Oportunitats, ben segur, temps, ja veurem. Mariona recupera un altre cop. La defensa no ha pogut combinar ara mateix amb Raquel Pinel. Llançament, altre cop de banda, favorable al conjunt de Lluís Cortés. Anem a veure quant temps s'afegeix. Ara aquests 90 minuts que estan a punt d'arribar. Jugant Andrea Sánchez, el Barça que totalitza 51 gols a favor, un gol en contra. Vicky Losada, per Aitana, talla a Ibi Luic, recupera Raquel. Combinant Raquel amb... amb Virgínia. Dos minuts, doncs anirem fins al 47 d'aquesta segona part. Martens, altre cop amb l'1 contra 1 amb Bores, arriba a línia de fons, un altre cop la centrada al segon pal. Hi ha hagut mans, potser, això ho reclamava Mariona. L'acció encara està viva, el xut de Patri, molt desviat. Directament llançament de porteria, probablement ha estat l'última acció ofensiva del partit per part del Futbol Club Barcelona. S'ho pren en calma la portera del Sevilla, Noelia, que ha aturat un penal i que ha fet un parell d'intervencions de bastant mèrit. Crec recordar que poca cosa ha pogut fer en els 6 gols que ha rebut. Llançament de Noelia, queda un minut encara. El refús de Javiera Toro, pilota per Virgínia, recupera un altre cop Aitana, i ara sí que serà l'última acció ofensiva del partit. Jugant Bruna, cap Andrea, Andrea se'n va per dintre, juga Andrea per Aitana, autora de dos gols, obre joc Aitana per la incorporació de Torrejón, Mariona, encara Mariona, li pren l'esfèrica a Virgínia, torna a recuperar Mariona per una molt bona càrrega legal. Altre cop Torrejón, la posa Torrejón per Bruna, control orientat de Bruna. Li treu l'esfèrica finalment Clàudia Pina. I finalment Javiera Toro, que refusa en llarg. Torna a tocar Patri. Bruna. Mapi. Ah, se li va el control a Aitana. Aitana a punt d'acabar el partit. Suposo que l'àrbitre deixarà acabar aquesta jugada. Aitana, molt bé, cap a Mariona, potser fora de joc, ja fora de joc. I just a l'instant, com dèiem, l'àrbitre deixarà acabar aquesta darrera jugada. Final del partit,
el mateix resultat que la semifinal de la Copa de la Reina, partit únic que s'ha jugat també aquí aquesta mateixa temporada. Futbol Club Barcelona 6, Sevilla 0. Alexia, minut 10. Geni, minut 18 de penal. Graham Hansen, minut 45. Oshuala, als minuts 66. Aitana, al minut 72. Ha repetit la de Sant Pere de Ribes, al minut 75. Final del partit, Barça 6, Sevilla 0. El Barça, una nova victòria, 9 de 9, en aquesta primera Iberdrola del curs 2021. Es retiren les futbolistes després d'aquesta bona victòria. I, per tant, una nova victòria del conjunt i Sandra Paños, que gairebé, gairebé no, sense el gairebé, no l'hem vist. No ha hagut de fer absolutament cap aturada allò de mèrit, perquè ha arribat ben poc o gairebé res al Sevilla. Veiem la repetició de la jugada dels gols. El primer d'Alexia, per si no heu pogut veure el partit sencer. El segon de Geni des del punt de penal. El tercer a càrrec de Caroline Graham Hansen. Aquí el moment a Rivera treu sota pals i atenció al retall. Aquí. I a la centrada amb la seva cama dreta i el magnífic cop de cap de Caroline Graham Hansen per fer el 3-0. S'arribava al descans. Mariona per Geni. El xut de Geni. L'atura la portera i finalment empentes i rodolons a Sisato Oshuala feia el quart. Aquí amb una acció ben semblant. La que envia la pilota al fons de la porteria, minut 72, és Aitana Bonmatí. I 3 minuts més tard, aquesta jugada genial d'Aitana, xut creuat, espectacular, amb una tècnica depuradíssima de la futbolista de Sant Pere de Ribes per enviar la pilota al fons de la porteria i fer el definitiu 6-0. Veiem aquí les jugadores del Sevilla. Encara no se'n van al vestidor. Sempre és bo recuperar-se una miqueta, fer estiraments. I recordem resultats definitius mentre ens arriben les impressions de les protagonistes en el micròfon d'en Jordi Calafell i de la Carla García. Betis 1, Logroño 3, Athletic Club 0, Rayo Vallecano 0 i aquest Barça 6, Sevilla 0. Endavant, Carla García, en protagonista. Doncs sí, amb una de les protagonistes, marcant aquest doblet en aquest partit. Aitana, bon matí. Primer de tot, enhorabona per la victòria. 9 de 9 victòries a la Lliga davant un equip també que venia amb una bona ratxa després d'aquesta victòria davant el Llevant. Com l'has vist el partit? Sí, bueno, en primer lloc, moltes gràcies. Nosaltres intentem seguir amb la mateixa línia que venim fins ara. L'objectiu és guanyar tots els partits, ser campiones de Lliga. Així que bueno, endavant. Crec que estem, com acabo de dir, en la bona línia. I el partit, crec que hem anat de menys a més. Com sabem, ja tots els equips de la Lliga ens plantegen partits molt complicats perquè estem a darrere i el partit es tracta de madurar-lo i crec que així ho hem fet. No? Al principi ens ha costat una mica més, però bueno, a mesura que hem anat trobant els espais, que ja estaven més cansades perquè han corregut, doncs hem acabat de rematar la feina. No? No sé si també us ha sorprès aquest plantejament tan defensiu del Sevilla en els primers minuts, no? Si esperava aquest guió de partit, però tot i així el que dèiem, s'acaba un any i el Johan cada moment no ha vist cap victòria ni cap derrota ni cap empat del Barça, tot han estat victòries. Sí, jo crec que sí que ens esperàvem aquest tipus de partit, perquè com he dit fa un moment, és el que ens plantegen crec tots els rivals de la Lliga, així que ja estem una mica acostumades, no? I bueno, respecte a les victòries del Johan, no sé, molt contentes per acabar aquest any amb una nova victòria. Aquest estadi ha de ser un fortí, com ha estat fins ara, i bueno, al final ens sentim molt bé jugant en aquest camp i bueno, esperem que segueixi així. Com dius, és un fortí, ara queda només un partit per disputar-se fora de casa, i el proper partit a casa, quin regal de Reis, no? Serà el Camp Nou. Què ha suposat també per vosaltres? Què podries dir? Personalment, una alegria increïble. Al final, soc del Barça des de ben petiteta, culer fins a mort, i jugar al Camp Nou, un dels millors estadis del món, si no el millor, també un dels més grans, tot i que no hi podrà haver públic, però bueno, ja és molt el fet d'estar allà, trepitjar la gespa i poder jugar on tantes vegades hem anat, però des de la grada, no? Al final, dono gràcies al club per fer aquest esforç i també demano que no sigui l'últim. Perfecte, Aitana, doncs enhorabona per la victòria i per aquest partit. Moltes gràcies. Gràcies. Les paraules d'Aitana, bon matí. Molt bé, gràcies, Carla.